Durant aquestes darreres setmanes és possible que s'hagi rebut a casa nostra una carta de la Direcció General de Trànsit amb un adhesiu rodó, d'un color determinat i amb uns codis. A dia d'avui encara no és obligatori col·locar-lo al vehicle, però possiblement en un futur proper no es descarta la seva obligatorietat. Aquests adhesius ens indiquen les classificacions del nostre vehicle en funció de les seves emissions. Segons la Direcció General de Trànsit, estan catalogats en 4. 0 emissions, per exemple, de vehicles elèctrics. Eco, vehicles endollats híbrids amb autonomia. Aquests vehicles poden ser propulsats, per exemple, per gas natural o gas liquat. Etiqueta amb la lletra C. Turismes o furgonetes matriculades a partir de l'any 2006 i dièsel a partir del 2014. Vehicles de més de 8 places, tant dièsels com benzina, matriculats a partir del 2014. Una normativa marcada per la zona euro i que els benzina tenen que complir entre 4,5 i 6 i dièsel amb un codi número 6. I la lletra B. Turismes i furgonetes lleugeres matriculades a partir del 2000 i dièsel a partir del 2006, de més de 8 places a partir de 2005. Per tant, els benzina han de complir la normativa Euro 4 i 5. Les avantatges de posar-les al vehicle, ara per ara, són positives, ja que els que rebin aquest adhesiu vol dir que tenen un vehicle respectuós amb el medi ambient. Entre els primers avantatges és que la Direcció General de Trànsit ja permet circular pels carrils d'alta ocupació a vehicles de categoria 0 emissions, encara que baixin amb un sol ocupant. Altres avantatges s'aniran definint en un futur proper, tant a nivell nacional com municipal, ja que la Direcció General de Trànsit recorda que cada autoritat amb competències en matèries relatives a la fiscalitat, mobilitat i medi ambient podrà decidir en cada moment quins incentius s'ofereix als vehicles menys contaminants en l'àrea de la seva competència. Més de 19 milions de vehicles seran els que rebran l'adhesiu. A Catalunya seran prop de 3.200.000. Y yo cada vez que me preguntan cómo me entero de lo que pasa en el pueblo, ¿sabes lo que digo? ¿Qué? Puedes verlo en Facebook o Twitter, pero recuerda, te informas en Andaluz Televisión.